El president del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, Antoni Terrassa, ha visitat avui a Eivissa amb motiu de l'obertura de l'any judicial i ha manifestat que treballa perquè es construeixin més jutjats de primera instància a l'illa. El 70% de la càrrega de treball anual als jutjats d'instrucció d'Eivissa es concentra en els 4 mesos de temporada alta. Això sí, durant els seus primers mesos del 2016 s'han registrat 9.300 assumptes, 4.000 menys que el primer semestre del 2015. Terrassa també ha fet una crida per combatre la violència de gènere des de les institucions balears. He fet una crida perquè cada un que té competències en aquesta matèria faci introspecció de la seva pròpia competència i que en conjunt ens coordinem tots, no sols els cossos i forces, tots, per donar una resposta més adienta a tot aquest fenomen desgraciat.